Bé, bona tarda. Mm, presento molt breument la final de la Lliga de Debat d'enguany, de, de, aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Hem, els equips que han arribat a la final són Sinissi si, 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 No i Junts pels Pèls. Felicitats a tots dos. També felicitar, que us veig per aquí al el públic, els equips finalistes i també doncs, tots els participants d'aquesta Lliga de Debat, que heu sigut fins a un centenar de, de participants. Per tant, moltes gràcies. El tema d'avui és, s'ha de limitar la lliure circulació de persones arreu del món? inici si no estan a favor i eh, junts pels pèls eh, estan en contra. Estimat públic, estimat jurat, molt estimat equip cini, si no, estimat i respectat equip rival. Us preguntareu qui sóc i què faig aquí. No us diré encara qui sóc, però sí que us diré què faig aquí. Estic aquí perquè estic a favor de limitar la lliure circulació de les persones arreu del món. Bona tarda a tothom, em dic Ariadna Romans i com els meus tres companys de l'equip Contrincant sóc alumne de Ciències Polítiques d'aquesta casa i el meu equip, junts als pèls, format per en Marc, l'Eduard i jo, defensarem que, eh, ha de limitar, que no s'ha de limitar la cir lliure circulació de persones. Bona tarda. Jo em dic Josep Maria, també sóc estudiant de polítiques com els meus tres companys, com també la companya que acaba de sortir, l'Ariadna. I jo també vull el millor pels immigrants, també vull un futur millor per les persones que malauradament han de moure's dels seus països. I en conseqüència, per això, vull limitar la lliure circulació de persones. Bona tarda a tothom. En primer lloc, pels que no em coneixen, em presentaré. El meu nom és Eduard Grandío, tinc 20 anys, sóc estudiant d'aquesta casa, del tercer curs del Grau en Dret, i al igual que Antoni Gaudí, sóc un reusenc que ha vingut a viure momentàniament a Barcelona. Però per què estic aquí és allò més important. Com ha dit la meva companya Ariadne, estic aquí per fer-los, en definitiva, veure allò que nosaltres veiem i creiem convençudament, que és que no s'ha de limitar la lliure circulació de les persones a nivell mundial. Bueno, buenas, buenas tardes. Me llamo Pau López y, como vamos a repetir quizá muchas veces, también estudio Ciencias Políticas. Eh... Pasado, presente y futuro, sí, pero también con cabeza. Bona tarda, sóc en Marc Passoles, soc un membre de l'equip Junts pels Fels i sóc també un estudiant d'aquí a la casa, estic estudiant a segon d'Economia, soc de Girona i tinc 19 anys. Bé, primer de tot, em fa gràcia, m'agrada el vostre argument realment perquè em fa gràcia una cosa. Vosaltres m'esteu argumentant que s'ha de buscar un món millor... Per tots, per tots els immigrants. Hi ha dos premis que hem de donar, un és pròpiament el d'aquesta nit, que el donarà ara l'Anna, però n'hi ha un altre que és el premi al millor orador o oradora de la Lliga de Debat de la Pompeu Fabra 2016. I en nom de l'autoritat que m'ha estat conferida puc proclamar que el guanyador del premi al millor orador de la Lliga de Debat de la UPF 2016 ha estat Oriol Bosch-Juber. Bé, doncs eh, el premi al millor grup de debat és per Junts pel Pels.